Doncs precisament durant l'any 2018 el telèfon d'emergències 112 ha rebut gairebé 60.000 trucades al Vallès Oriental, el que significa un 6% més que l'any passat. La majoria de les trucades van ser per temes de seguretat, un motiu que ha augmentat un 13% en el darrer any i s'ha convertit en el primer motiu de trucada a la comarca. Les trucades per demanar assistència sanitària i per motius de trànsit van ser el segon i el tercer motiu de trucada. Pel que fa als incendis, es van rebre 2.000 trucades, només un 3,5% del total. Pel que fa als municipis, el 112 va rebre 11.500 trucades de Granollers, el que significa gairebé un 20% del total. 10.000 trucades es van fer des de Mollet i unes 3.500 des de Sant Celoni.